Us presentem avui un videoinforme de batalla d'en Valten contra els homes bèstia. De l'atac a l'Akenbad, que és com el primer escenari així imperial ja que comencem a veure que sortirà el campió de Sigmar. Llavors, després també farem una mica de revisió de com ha quedat la campanya i una mica com estem, però vaja, abans de res farem l'escenari aquest. Feu les vostres apostes, que guanyaran si els homes bèstia o en Valten, uns humanots amb dos martells de morts de gana. Però bàsicament, començo comentant jo la meva llista. Portem res, són forces molt petites, és un Battle Report que crec que no arriba ni a 300 punts per bàndol. Llavors jo porto un Beligor amb la corona de no sé què que li dona la generació, 5 gors amb llança i escut i 5 ungors amb llança i escut i 8 gors dividits en dues warbands, perquè estem fent servir el sistema de warbands, perquè 300 punts, amb dues armes de mà. Veureu miniatures amb bandera, banya i tal, són minis que es van muntar farà 15-20 anys. Tranquil·lament. És el que hi ha, és com quan muntaves Cadians i tothom portava un plasma. Queda molt guai, però... Per la part d'Imperi? Sí, Imperi tenim en Valden, evidentment, amb el seu perfil de campió, que al final és el que és. 6 companyies lliures i 10 arquers, que surten allò acabats de pintar, que veurem aviam com es porten. Vull dir, hem de representar una mica la milícia del seu poble, que és ben poca cosa. I, és això, és un temps de portents foscos i la gent de les viles no sap gaire què està passant, els boscos se senten coses i veurem què passa. Veurem què passa, és un escenari així, vull dir que... Doncs res, a jugar. D'acord. Val. Doncs, he desplegat 2 unitats de gors de 4, 5 ungors aquí i el Beligor amb aquesta línia. En Ragnar, el capdill. Val, llavors aquí hi ha 2 unitats de 5 arquers imperials, que es vegin. Per això s'ha de fer desmuntable. I després uns quants companyies lliures que representen la milícia del poble de l'Akenbad. Llavors això és la ferreteria d'en Valten. En Valten està arribant per aquí i ell ara mateix va com mig desarmat, llavors té menys atacs. Llavors ell ha d'entrar a la seva ferreteria, agafar els seus martells, que hi ha aquí una enclusa, i llavors tindrà el perfil complet, diguem-ne, no? Però de moment recau en la milícia una mica aguantar el poble i d'això. Llavors van primer els homes bèstia, perquè tenen la sorpresa. Doncs res, començarem. Tots aquests marxaran cap endavant i cap càrrega. Val. Llavors són 10 polzades. Colló, sí que mouen. Com els elfs. Sí. De fet, per això, si jugues amb centímetres, quan marxen mouen 1 centímetre menys. Vale. No, és... Garroig consell del dia. Jugueu amb polzades. Joc està fet amb polzades per alguna cosa. Apa. I gairebé que... ja pots anar-te calçant, perquè... Sí, ja tremolo, perquè... Avui és temàtic. Val, aviam. Doncs, primer de tot, càrregues. Jo crec que de moment càrregues no n'hi hauran. El que seran, hi haurà moviments i els arquers del poble, que estan com bastant posats ja, almenys que descarreguin una mica. En Valten sí que correrà cap a la seva forja. I... és que aquests pobres desgraciats, però a la feina que els hi toca, avançar una mica i poder quedar-se com per aquí. Vale. I aquests no m'interessa que els arquers llepin tan ràpid. Que moguin 4 cap enrere. La dansa èlfica, Ja. Sembla aquí jugant elfs silvans, jo. I aquests cap endavant. Apa. Val. Ara aquí, com no es veurà un borrall, ja traurem la casa. No patiu. Val, doncs... Molt bé, doncs fase de dispar. Fase de dispar. Fase de tir. Va, 5 arquers allà que no han mogut. Perfecte, doncs les 3 curtes, a 4.
Sí, estic a curtes. Tiro... No són... Ah, sí que són arcs llargs, aquests. Sí, estic a curtes. 3... I són gors, no? Resistència 4. A 5. 5. Un. Mira, un. Que compta armadura lleugera, salvo a 6. I un mort. Un mort. Bé, Això serà un pànic. Sí, caçadors. Val. I els 5 aquests 5... Aquests sí que han mogut. Van a 5. Van a 5. 2. Vale, i... I aquí... A 5? Ah, no, a 4. A 4, sí. Un. Aquests tenen escut? Sí. Ui, va. Res. Bé, Un altre mort. bé. Però aquest no és un pànic. Els arquers de l'Achenbad, Res més, no? gens certera, no? Doncs aquests dos d'aquí faran pànic, lideratge, crec que tenen 6 o 7, el passen de sobres. Perfecte. Bueno, doncs au, el que puguem fer a distància sigui benvingut. Sí, perquè cos a cos corres poc. Pinten bastos. Doncs, bueno, torn 2. Torn 2. Comença la gresca. Aquests d'aquí carregaran aquí. Vale, uau. El meu Beligor carrega aquí. Val, Aquests gors carreguen també aquí. val, I els ungors carreguen a la companyia lliure. vale. I s'escolten uns sorolls molt estranys. Una criatura, un susescrofa, un porc domèstic, que està per aquí amagat, és temptat per les veus del caos. I de cop i volta carda un salt i carrega en Balten. Com veieu, té pena rodona. Vol dir que és una mini de Sigmar, per tant és la mini més bonica que té Age of Sigmar. Llavors aquest porc temptat pel caos ataca en Balten, intentant-li arrencar una orella encara que sigui, perquè, com sabem, tot suma. I a cops de puny haurem de mirar de recordo. Llavors, ara m'has de reaccionar a les càrregues. Aquests aguantaran i dispararan, i aquests d'aquí. aguantaran. I aquests d'aquí. També aguanten. Vale, perfecte, doncs comencem disparant aquí. Aquí, val, a 5. A 5. Uf. I I a 5. Un. Un, dos, Noi, els mor, les fletxes. fan pànic, aguanten com uns valents. És que el Increïble. caos. Doncs res, farem, arribo de sobres. Arribes aquí i au. A lluitar aquí. Els arquers. Aquest vindrà cap aquí. I no maximitzo perquè si no aquests no entrarien. Molt bé. Vale. Uf, aquells pobres desgraciats. I aquests d'aquí també arriben. I bueno, Que comença la gresca. La carnisseria. Entren 3 al davant. Sí. Tot i que de fet crec que han de fer files de 4 o 5. Segons les regles, és que mai he jugat amb els bèstia, llavors és com... Ho fotrem així. I total, com és skirmish. Vale. Val. Doncs tu diràs. Combat! Combats. Va, començarem pel d'aquí darrere que no es veu. Val. Farem Un la tàctica. desplaçament. Vale, doncs tinc travats en PN3. Sí. Tinc llança, per tant és una arma de mà. Habilitat d'armes Jo tinc 4. 3. Doncs vaig al 3. Entre tot, i força 3 contra resistència 3, al 4. Doncs mira, Una un ferida. que mor. Un que mor directament, de companyia lliure. I ara tu t'hi tornaràs. I ara ja m'hi tornaré amb 2 atacs cada un. Que van al 4. Doncs mira, i van al 4. Mira, un. Un, que com tinc arma de mà i escut, tinc parri de 5. Sí. Ai, un, no? Sí, un. Res. Un mort. Mira, les fem... Jo perdria de un... Ho resolem al per final. potència, sí. Val, llavors, aquest combat d'aquí, tinc 2 gors amb 2 armes de mà, per tant tinc 4 atacs. Habilitat d'armes 4, vaig al 3. Jo tinc 3. Entren 2 i força 3, vaig al 4. Un mort. Un mort directe. Molt bé. Val, i ara ataquen els altres 4, que tenen... Atacarien 3, perquè hi ha un que no És pot arribar perquè no pegar les arriba cotxes. per les Efectivament. penes de 25. Vas a 4 i 4. No, 4 i 5. 4 i 5. Uf, això ja... 5! Oh, joder, tu. Tu avui... Tinc armadura lleugera, 6, res. Joder, Tu avui s'estan defensant, eh? increïble. Doncs mira, ferida en ferida i la potència és meva. Bueno, mira, una gauna de serrallar no pinta gaire bé. Vale, i ara començarem el meu Beligor. Té arma a 2 mans. El 3, el 2, vale, un mort. Mort directe. I els altres tenen 2 armes de mà, per tant són 6 atacs. 6 atacs. El 3 El 3. i el 4,
doncs Dos morts. arrasarem. Doncs passen per sobre de la milícia, que no queda ningú. Vale. Aquí probablement hi hagués algun parent d'en Valten. Llavors jo aquí he de fer un check Sí, i tu aquí m'has de fer un ens check. queda el garrí. I el Garrí és un porc. Té només un atac d'habilitat d'armes 3, força 3 i té una ferida de resistència 4. Per què t'hagués tu primer? És veritat. Res, fallo. Has fallat. Has impactat un. I força 4. Valten es carrega el porc. Un cop de puny. Pobret porc. També et diré, un porc amb habilitat d'armes 3 lluitant amb els pagesos bretons. Bueno, però és un porc amb gana. Sí. Val, llavors, jo aquí he de fer el check. Sí, aquí l'he de fer jo amb un menjú. I aquí arrasarem, vale? Sí. El meu Beligor arrasarà i mourà 4. 4 I els polzades. Gors mouran 6. 6 polzades. Uf, m'ho poses difícil, Aquí. I aquests van cap aquí. I 6. Vale. Molt bé. Llavors, aquí faig el check. Sí. Un 6 Set. fallo, però puc repetir... No, perquè és psicologia. És psicologia. No desmoralització. Llavors, m'empaites o no? Jo t'empaitaré, sí. Vale. Marxo 8. I jo marxo 2. Així que res. Bueno, almenys aquests han rebutjat els atacants. I aquí tu has perdut el combat de 2, d'una mort. Una mort i potència. I potència, tu me Però n'has matat un. Jo te n'he matat un, El així perds que un. 8 marxen. Llavors, com te'ls he desmoralitzat, aquests hauran de fer un check de pànic. També marxaran. Vale. Llavors, comencem. Jo amb aquests t'empaitaré. Val. Vale. Tirem. Jo fujo 4. Jo fujo 10. Xafes. 10. Pit amb bastos. Bueno, m'estimo contra la casa. Sí. Val. I els arquers... Han de fugir cap allà. Fugen amb 3 posades. Bueno, podem encara el reagrupem. Cap aquí. Apa. Molt bé, bueno. Les cabres, les cabres. Els boscos parlen. Oh, no. Buah, la milícia ha donat un torn, Què hi farem? Bueno, però aquests arquers s'han defensat molt bé. Aquests arquers... Estic flipant. Molt bé, molt bé. Bueno. Anava a dir, amb en Valten pots arrasar. És veritat. Llavors tires... Aquí ha estat una ronda. Doncs 7 cap endavant. T'ha vingut molt bé aquest moviment gratis, Ens anem trobant aquí, xan. Clar, ara què faré? Aniré pels martells o aniré per la colla? Els puc agafar jo, els martells? Tu ja vas armat. Bueno, però amb aquests pots disparar, ets fustigador. Sí, això sí. Llavors, no sé, ronda 3. Ronda 2. Ai, no, ronda ronda 2 meva. Val. A veure, primer de tot, càrregues, si és que n'hi ha alguna. Càrregues. És que 20, no sé si arribaré, però lluitar contra el capdill sense martells... Potser no és gaire bona idea. És una mica complicat. Però pensa que si em xafes aquests d'aquí, que és possible, aquest ha de fer un check de pànic. Ja. Llavors... Que tot pot ser. Sí, però saps què passa? Si ara si te'ls carrego no podré disparar. Crec que és el moment d'intentar arribar als martells. Però no. Si em carregues, aquests formen aquí i aquests tenen línia de tret i li cartes 4 fletxes. També és veritat. Llavors... Crec que sí. De fet, la història va que en Valten comença a aixafar homes bèstia pel poble. O sigui, en Valten carrega alguna cosa més? En Valten carrega i res més. Perfecte, aguanto. Vale, aquests formen... Farem així. Sí. Com a molt pot lluitar contra 2. Sí. Val. Llavors, aquells de tirar aviam si reagrupen, que els C-milícia crec que tenen lideratge 6, els arquers. No, tenen 7. Carai, tu. Reagrupen tots i s'encaren. Però no poden disparar. Bueno, ja estima. Bueno. Aquí veuen com en Valten s'encara a les bèsties i això els hi dona ànims. I aquests, senzillament, es giraran, es mouran una mica per tenir una mica de tir. Bueno, espero perquè... Jo no em mouré perquè el veus igual. El veig igual i és fustigador. Val, doncs ara sí, torn de fletxes. Fase de tir. És personatge solitari. Sí, així que... estes a curtes. Sí, 30 llargues. Sí. Pues... Llavors a 5. Joder! Dues. I a 5. Perquè tinc resistència 4. Una ferida. Tinc armadura pesant. Sí.
salvada. Salvada. Bueno, les fletxes de Paladin. Per fi he salvat una ferida, Home, una armadura de 5 està bé. Val, i ara combat. El combat d'en Valten. Doncs en Valten, cops de puny, com Aquí amb el fragor de la batalla tomben això, i així ja no es veu. casualment. Vale. Apa, doncs, ell té habilitat d'armes 4, crec que té. Té 4. És que encara és com molt... Sí, no, té 5, té 5. Vale, vas al 3. Vaig al 3, doncs, buah. Bueno, bones rondes de combat. Perfecte. I força 4, Vas al 4. 4, 1. Doncs un mort, Mata un. perquè tinc 2 armes de mà. Sí. I ara jo m'hi tornaré amb un, perquè em pena de 20, que tinc 2 atacs, cavall al 4, tots 2 entren, força 3 contra resistència 4. Resistència 4, sí. Doncs mira, una ferida, Una ferida que li entra. perquè encara no té armadura. Encara no porta res, ell. Li queda una. Doncs perd el combat d'un aquí, Sí. perquè hem empatat i tinc potència. Tens potència. L'únic que ara estic mirant... no, val, Què res. tindrà en Valten? No, res. És que dona les seves ferides que causa a 6 polzades a altres combats. Ah, Però el seu no. Poder el meu Però, sí. com que és un tio amb molta determinació, és bàsicament en Gats de Berserk, té una invulnerable de voluntat. Ah, De val. 5. I res, se la menja igualment. Vale, doncs hauré de tirar, té tossut, Lideratge 9, lideratge 9 té i es queda. Perfecte. Continuem lluitant. Doncs envoltarem el flanc. Farem aquesta regla de sisena. Meravellosa, encerclar. Val. Molt bé, doncs au. Doncs, hosti, ara és la putada perquè el meu no et veig, no et puc carregar No. amb el meu personatge. Increïble. Doncs res, torn 3, Torn 3. Aquest carrega aquí, carregarà aquí, hauré d'aguantar i disparar. i aquests carregaran aquí. Hòstia, és veritat que n'hi ha. Bé. N'hi ha 3. Molt bé. Val, Doncs està bé, doncs, aguantarem. Regruparem aquest bon home, que continua fugint. I crec que ja marxa. Ja sortirà del Oh, cap. encara no. Encara no surt. Vale, doncs, aguantes i dispares, i aquí, També. perfecte. Val, Doncs, mira, aquí arribo. Sí. Eh, Sisos, res, perquè ets solitari i d'allò. I aquí lluitaran 2. I aquí, aguanta'm i dispara'm. Sí. Amb 5 que s'han reagrupat. Que van a 5. Mira, just, perquè estem a 5 i no Mira, a 10. 2 que entren, una fletxa. A 6 perquè porto escut, res. Es mor un, he de fer pànic, es queden. Queda. Joder, quina sort amb els pànics, Sí. Però bueno, va. Bueno, com? He pagat llança i escut, per Sí. vegin amb la llança. Sí. És que són miniatures que tenim una mica de prestat. I és el que hi D'un ha. molt bon amic. Val, doncs, Val. aquests veuen Sí, exacte, han de formar aquí davant i jo crec que... Són 4 i un més Sí, i darrere. una darrere. Vale, Molt bé, doncs au, continuem. doncs la ronda 3. Va, Ojalà. començarem per aquí, combat d'allà. Va. Són 2 gols, arma de mà i escut, impacte amb 2, força 3, Tinc el de- 4. Ah, clar, perquè tens 4, tu. Una ferida, que es mor un. Es mor un directe. I t'hi tornes amb 3, Sí. A 4, 2, i a 4. 5. Ah, no, a 4. Igualment, Dues 2 ferides. a 5. Buah! Tu aquests arquers estan Déu-n'hi-do, sent eh? increïbles, eh? Vale, aquí perdo el combat, després farem el check. Vale. Fem aquest combat d'aquí, deixarem amb el temps per l'últim. Vale. A 3 amb arma a 2 mans. A 2 3 morts. No t'hi pots tornar. Tremendo. Perdo el combat de 3. De 3. Doncs res, tu. I amb Valten. Tens més iniciativa, suposo. Aquest fugirà. Bueno, és igual. Sí, jo tinc iniciativa 5, Perfecte. així que vaig a 3. Uf, Vale, 3. vale. I a 4, 2. 2, que salvo a 6. Ah, no, perquè només tinc lleugera. Doncs 2 morts. 2 morts. Bueno, ara Pim, sembla que pam. amb Valten Està recuperant la bona estrella. a 4. I a 4, una... No, tens força R4, no? R4. Pues vaya 5. No. Vale, doncs aquí perdo de 2. Sí. Vale? Sí. Llàstima perquè aquí ara m'hagués donat el més 2. Ja. Però Bueno, aquest se'n va. jo no t'empaitaré. Vale. Tiro per aguantar, em quedo. Jo marxaré 9, aquest es quedarà. Intentaré Val. fer el restrain. Que és 9. Aquí
el pagès, bueno, l'arquer, fuig 9, fins aquí. Uf, he de perseguir-te. No, perquè és psicologia, pots repetir. Et pots quedar. Em quedo. Aquí els dos rivals s'encaren. I es veuen, però arribarà El a martell. 12 no. I aquí el pobre cor contra els arquers, marxo, Marxes. em vaig a 11. I t'intentaré empaitar també. I no t'empaito. 4. Està la cosa aquí. I quan movies tu? Jo 4. Perfecte. Bueno, ara volaran fletxes, Sí, té pinta que sí, que ara per les que em queden. Val, torn 3 meu. Valten ara sí es gira i jo crec que arriba tranquil·lament. Arriba, efectivament. Arriba aquí, obre la porta de la seva forja i en torna a sortir amb aquests dos martells, que ara té 4 atacs. Perfecte. El campió de Sigmar. Vinga. D'acord. I per la resta I càrregues. he de mirar aquest no reagrupa i surt de la taula. I aquests d'aquí volen carregar o no volen carregar? No, no carregaran pas. Perfecte. Aquests tiraran fletxes en el Gor que està fugint. Perfecte. A 4s. Doncs Hi mira. ha 4s. I a 4s... Res! S'ha salvat aquest. Molt bé. Està corrent fent ziga-zaga. Sí. Torn 4 teu. Doncs torn 4. No puc fer res, llavors començarem per tirar reagrupaments. Sí. Aquest senyor d'aquí Se'n va. se'n va. Aquest bon home d'aquí Uf, també se'n va. I aquest gor Aquest, molt valent, es queda i s'encara cap als arquers. I aquest marxa... 6 polzades. Vale, i En Ragarth, el capdill, se'n va cap aquí. s'acosta cap en No Valten. té por en Valten. Sap que ell és més fort. Molt bé, doncs au. Així queda la cosa. Queda així. Doncs tocarà torn 4 Imperial, que bàsicament ara sí que arriba el moment de carregar en Valten el seu enemic. Perfecte. I carrega cap aquí, i els arquers que llançaran fletxes. Ja ha servit el seu propòsit. Val, doncs... El combat. Bueno, les fletxes. Les fletxes. Sí, fletxes. Fletxes. 4 fletxes a un pobre Ungor. Doncs una, perquè ara ja està sol. 4s. Una ferida. Ai. 6s. I va. És S'ha abatut. acabat. Bueno. I ara sí que queda el combat dels campions. Anava dit. Faig un desafiament. Sí, doncs. L'hauré d'acceptar. I en Valden, amb els seus 2 martells, es llença sobre el capdill, que té habilitat d'armes 5, no? També? Sí. Tots dos tenim 5, doncs a 4. Només una. I resistència 4. Una ferida. Una ferida. Amb un I amb menys força u. 4. Sí. Tinc armadura pesant. 6, Res. una ferida. Em queda una. Sí, i en Valten també n'hi queda una. Però ara Ara... aixeca l'arma a 2 mans i li acaricia del coll. A 4s. Oh! Buah, duríssim. Doncs res, perdo el combat d'un. Es queda. Continua el duel. Espera. Tret 2 uns. Ja està, no hi ha res més a dir. Val, Doncs... Doncs vas tu. vaig jo. Intento reagrupar aquest bon home. Val. Mira, ara és molt valenta. això Bueno. està una mica picat. Mira, just us van al cel. Doncs res, es reagrupa. Senyor, bé! Bé! Doncs res, no puc fer res més, tinc arma a 2 mans, vas tu primer. Doncs en Valten torna a descarregar-li i només n'entra una. No entenc que no tingui odi, però bueno. I una altra ferida... Anava a dir, aquest tio té regeneració. És veritat. Vale, tirem regeneració. Regenerem la ferida. Vale. Però no puc atacar. No, perquè estàs mort. Estic mort. Llavors ara torno a anar jo. Va, següent ronda de combat. Noi, em sembla que... Una. Una. Va, O sigui, crec va, que no havia va, vist- va. Crec que no havia vist tants uns A seguits sisos? mai, Oh!
La primera! El capdilla es salva. Ara ataca a 4, Va, 2. a 2. Clas! Li fa l'última ferida. Li fa l'última, que ell és un tio amb una determinació de 5, no? 1. Llavors, en Valten cau abatut. Per la destral. Però Ara he de tirar perquè en Valten Ressusciti. mai mor. no s'aixeca! Barcelona. Bueno, s'ha acabat la campanya de Tempesta del Caos. Ben Molt bé. És així, una llàstima, nois, tothom cap a casa, ens passem a jugar competitiu desena de 40.000 I el gol es cancela el Warhammer. Sí, s'ha acabat, Ja s'ha està. acabat. Bueno. Llàstima, bueno. Almenys ens hem estalviat pintar muralles, 10.000 punts per barba, Sí, el sí. setge de Mindenheim, mira. Crispis pots tornar a pintar nans. Sí. Tots són coses bones. Sí, vull dir que mira, Doncs res. el que hi ha. Posar-los en penes de 25, què hi farem? Anem a dinar. La primera, No regenera. ara, per salvar a 6, com aquest, No, res. i regeneració... Ah! Doncs res, en Valten, amb una ferida restant, abat el seu rival I aquí queda la partida. Aquí queda la batalla, la resta Pobre. de vilatans, aquest veu que pinten bastos i se'n va. I marxa. I la resta de vilatans, doncs, bueno, els que s'havien amagat i que queden, surten del poble. Diuen, tu, Valten, aquest cometa que tens aquí al pit, no ens havíem fixat en tots aquests anys, però... Quin tatuatge més guai. Tu- A quina botiga te l'has fet? Tu poder això vol dir alguna cosa. Llavors, bueno, ara comentarem una mica com està la campanya de la Tempesta. Que ja hem fet bastants escenaris, que els podeu trobar al nostre blog. I a veure... I res. Té com aquesta orella torta. És veritat. Ja ha fet en Val. Bueno, Doncs au. avui heu pogut veure el resultat de la batussa més important, que és la dels homes bèstia contra en Valten. sortim del seu poble. I bueno, això els homes bèstia no han acabat gaire ben parats. Però bueno, la història ha de continuar, no? Que és el que està escrit. Ara anem a coses més grosses, no? I més que res tot el que hem estat fent ara aquests mesos era una mica el preludi també per donar temps que la gent pintés exèrcit. I res, ara que la gent més o menys ja té 1.500, 2.000 puntets pintats, doncs comença les batusses grans. Les batalles com a tal. Llavors, bueno, la nostra idea ara això és anar pujant, però tots els resultats importen. Sí, els teniu més o menys tots al blog, a Garrotxa Mitjana Blogspot. I res, va començar al principi de tot, vaig fer amb el meu culte de Slanesh contra els ogres d'en Jordi, amb una derrota i una victòria. Que bueno, al final el que em dona és un drac negre, que no està a la llista, segurament ho adaptem o no sé, ja ens ho trobarem. Un monstre que tens. I el nostre amic en Gerard en Bàsquer, que amb els seus nans matadors van matar el gegant, oi? Van matar el gegant, sí. I bueno, Ara té uns quants que són una millora, que són uns nans que estan... ara són matagegants, que és com el Matagegants. campió. Però em vaig enfrontar amb ell farà cosa de 3 setmanes i els hi vaig matar tots. Llavors els ha tornat a perdre. Però bueno, això és el que té el Warhammer. El que et donen els daus, t'ho treuen els daus. I llavors també tenim la campanya de vampirs contra Stirland, que va fer l'Enric i en Jordi, que, bueno, hi havia alguna cosa, no?, que s'estava movent per allà als cementiris de Silvània. Ho van anar a investigar, va sortir més o menys bé, més o menys malament. Llavors els resultats, en aquest cas, van quedar una mica maltractats tots dos, tant els imperials com els vampirs, perquè també fem seguir com un sistema de ferides i de millores. Quan mor el personatge has de tirar una taula. Per exemple, la meva fatiguera crec que té un -1 o a la iniciativa o a la resistència, no ho recordo ara. A la resistència. Llavors és com, bueno, ara és encara més feble. Sí. Igual que el caçador d'en Jordi li va treure exactament el mateix. Llavors, clar, són coses que estan xules perquè crees com un desenvolupament del personatge que al llarg de tota aquesta campanya doncs importarà, perquè té un caçador amb resistència només 4, jo tinc una fatiguera que les fletxes la fan caure a 3. Llavors és com, ja la pots amagar bé i segurament hem d'acabar de mirar un sistema... Què passa, perrito?
perquè es puguin recuperar. No sabem si fer alguna classe de gest, algun escenari una miqueta així divertit, que sigui per morir definitivament, o per recuperar-se. O per recuperar, sortir del pou o acabar-hi de caure del tot. Sí, sí. Sí. Llavors, això. Bueno, a nivell de puntuació general, el de Silvània, per exemple, van haver-hi 2 victòries de vampirs i una victòria d'imperials. Resultat final, la sacerdotessa imperial coixeja i va més lenta, llavors si amb una unitat fa que la unitat es mogui lenta. I els vampirs tenen el llibre d'Arcant gratis, perquè el van recuperar durant la campanya. I a més, durant aquests propers mesos, abans de començar una batalla, poden tirar l'encanteri d'aixecar morts abans de començar la batalla, gratuïtament. Té gana, aquest encara. Sí. Llavors... Si no tens en Valden aquí, però... Per mossegar-lo. Llavors, nans contra pell verdes, van haver-hi 2 victòries de nans i una victòria dels pells verdes, que, bé, bàsicament el resultat és que els nans han pogut avisar la resta de troncs, de clans. Llavors, els jugadors nans tindran més reforços aquesta primera fase, perquè han pogut avisar. I el capdill dels orcs negres, en Garrot el Marranot, del nostre amic en Joan, té menys iniciativa perquè té trastorn posttraumàtic, en plan, odio els nans. I a part d'això... Poca cosa més. Vam fer 2 o 3 jornades tranquil·lament, perquè és una mica el preludi, i ara en canvi ja li cardarem pisconada i al mes d'abril tenim un parell més de jornades potentes, amb molts més punts, moltes més batalles. Estem fent una altra taula de joc, perquè al final, Garrotxa mitjana, som 2, i fem cosetes al ritme que podem. Llavors, bueno, no sé, gràcies pel seguiment. Realment els Battle Reports, ara en penjarem un altre, el d'en Valten contra els homes bèstia. Estan tinguent molt bona acollida. Sí. Els podcasts també. Llavors, hosti, mica en mica està guai fer comunitats en català i fer comunitats del bon gust, amb tot pintat, taules boniques. Si voleu tutorials, jo en penjo molts al meu Instagram propi, però si voleu que els pengem també al de Garrotxa mitjana, els podem penjar. Sí. Perquè al final els secrets són coses d'espies i coses d'estat, i això és un hobby i, almenys per part meva, no tinc cap secret. Qualsevol dubte que tingueu sobre les taules, pintura i això, ens ho pregunteu i estarem 100% oberts a compartir-ho. Llavors això, digueu-nos què en penseu de la Tempesta, si voleu fer apostes per veure... Ara mateix estem igualats amb la d'avui. Llavors estaria guai a veure per qui aposteu i perquè poder canviar el cànon. Poder canviar la història. I això, i també si voleu tutorials, si voleu alguna altra cosa, ens ho podeu demanar, és gratis. Llavors nosaltres triarem si és factible o no és factible. I bàsicament això. Sí. I bueno, el Battlescribe, que també és un front obert. Sí, hem d'anar picant codi. Introduint. Sí, hi ha gent que va, sí, jo faré els orcs, jo faré els vampirs. Bueno, van fent el temps lliure perquè tothom té el temps que té i al final també és un hobby molt extens. I al final has de triar pintar, fer escenografia, jugar, traduir el Battlescribe, gravar vídeos. Llavors, bueno, al final, mira... Fer-no i fer taules. Qui fa el que pot no està obligat a més. Llavors, mica en mica, intentarem anar omplint. Jo segurament em posaré a treballar amb el del caos, amb el d'Ordes del Caos, i mira, almenys amb aquest, doncs, mica en mica, ara quan m'acabi l'exèrcit de foscos, que no em queda gaire, em posaré a picar codi. El de foscos, bueno, i fins que arribi el proper exèrcit, perquè... Sí, fins que em faci 2.000 herois més, que llavors ja el donaré per acabat, i res. És això. Esperem que seguiu la campanya i res, ens veiem a la propera. Visca el Warhammer. I visca Catalunya. No, perfecte. Un perrito, pobret. Assisos. Oh! Assisos. Oh! Assisos. Oh! Assisos. Assisos.